La plataforma en defensa de l'Ebre també reclama formar govern amb urgència. El moviment antitransvasista ebrenc necessita tenir en la Generalitat un interlocutor i un aliat per defensar el cabal ambiental del riu davant les negociacions a nivell estatal per un pacte nacional de l'aigua que no descarta els trasbassaments. L'APD considera que el 155 obre les portes a que es donen passos a favor d'un nou pla hidrològic sense comptar amb Catalunya. Estem convençuts de que si el poden aplicar i fa falta aplicar-lo, l'aplicaran. I a més en tota la contundència que puguen, perquè saben que tot això tindran adelantat. Perquè després, si ara es comencen a firmar lleis directament des de Madrid, saben perfectament que això ja tindrà un camí recorregut. De la lluita per la defensa del cabal ambiental, a nivell social la defensem nosaltres, a nivell també social la defensem les ONGs mediambientalistes, però a nivell institucional no la defensa ningú, perquè no hi ha representació. El que ens va passar l'any 2000, que ens van dir tothom està a favor del pla hidrològic, menys vostès, però estem exactament igual, perquè l'única institució que podria fer front juntament amb el govern aragonès per a marcar que no hi ha consens, no pot fer-ho. Ojo, que es formi el govern, que es formi igual, ens discutirem amb ell, perquè nosaltres el tema del canal Segarra-Garrigues i Xarta Sénia, poca broma, o sigui, això és el trasbassament, però en el cas de pla hidrològic, en el cas de cabal ambiental, doncs aniria molt bé. Tot i els advertiments, l'APD aposta que l'aprovació definitiva d'aquest Pacte Nacional de l'Aigua es farà coincidir amb les eleccions municipals i autonòmiques de 2019. Aquest serà un dels punts a tractar durant la 16a Assemblea General del Moviment, convocada pel dissabte 12 de maig a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. De moment no tenen pensada cap mobilització, però avisen que estan preparats per fer-ho en qualsevol moment. Coneixem les intencions del Ministeri i coneixem una mica el calendari del Ministeri. El dubte que tenim és si realment s'aplicarà o no s'aplicarà. Per tant, nosaltres, com estem al tanto, si veiem que es presenta una situació que la qual ja es tira cap endavant, el que és evident que ens mobilitzarem. Durant l'assemblea també s'informarà de la situació del contenciós administratiu contra el Pla de Conca de l'Ebre presentat al Suprem, considerant una bona senyal que la sentència es retarde.